L'Ajuntament d'Alzira va anunciar a l'inici de l'estat d'alarma que regularia i faria canvis en els períodes de pagaments municipals. Finalment, el consistori permetrà fraccionar les taxes i impostos locals sense interessos per tal de facilitar el pagament a la ciutadania. En un primer moment, al declarar-se l'estat d'alarma, vàrem decidir, en aquest cas, ajornar els pagaments. En cas de l'IBI voluntari, calia pagar-ho la primera setmana d'abril i se va ajornar perquè poguérem pagar-ho fins al 30 de juny. D'altra banda, els rebuts de l'IBI que estaven domiciliats per a la primera setmana de maig, el 50%, la primera fracció del rebut, els vam ajornar fins al dia 15 de juny, i la primera fracció, i la segona la pagarien com habitualment en el mes d'octubre. I d'altra banda, en quant a l'impost de vehicles de tracció mecànica, el conegut com a impost de la circulació, tocava pagar-lo la primera setmana de juliol i ho hem ajornat. Els rebuts que estan domiciliats fins al dia 30 de juliol serà el dia que els carregarem i durant el mes també d'agost tindran per a pagar en voluntària l'impost de circulació. A banda també cal destacar que ja en el 2017 aquest equip de govern ja va aprovar una ordenança de fraccionaments per a que n'hi haguera una normativa general que fora aplicable en aquest cas a tots els contribuents, que tots els contribuents d'Alzira que se volgueren acollir, també que pogueren fer-ho i que se fera en una norma escrita, que no forma una decisió arbitrària. Per tant, i se va ser la intenció en la que aprovarem aquesta ordenança sobre el fraccionament. Per a poder ser beneficiari d'aquest fraccionament, s'haurà de demanar abans del 30 de juny sol·licitant-ho en la clau amb cita prèvia a través del correu electrònic voluntaria@alzira.es o a la seu electrònica. Però el que sí que hem d'explicar és que el tema del fraccionament significa que els impostos que hem parlat, el de circulació, també la contribució, l'IBI o l'impost d'activitats econòmiques, per exemple, n'hi ha de temps per a pagar-ho fins al dia, a veure, hi ha uns terminis establerts, però si un ciutadà li ve mal pagar-ho en aquests terminis, fins al dia 20 de desembre se pot pagar. Com funcionaria, per exemple, jo vull domiciliar, repartir la contribució en ma casa, no? en 6 rebuts, val? Pues que seria de juliol fins al mes de desembre. Bé, pues aleshores n'hi hauria que demanar-ho a través de l'oficina de recaptació en l'Ajuntament d'Alzira, enviant un correu, a partir d'ahir ja s'aprovaria i se pagaria, en aquest cas, els 6 rebuts, clar, complint evidentment l'acord, fins al dia 20 de desembre, i això sí, rebuig, i l'únic inconvenient és que no podrien beneficiar-se del 5% de bonificació com si que estan en rebuig domiciliats. I ha de ser abans del 30 de juny. Vull remarcar això perquè és important. Una vegada passat el 30 de juny ja no podrien, perquè aquests rebuig ja passarien a via executiva i per tant s'ha de fer abans del 30 de juny. En el cas de rebuts domiciliats, ja es fraccionen automàticament en 2 trams, el primer el 15 de juny i el segon el 5 d'octubre, i es bonifica en un 5% de la quota íntegra.